Hola amics i amigues, hem quedat a la Biblioteca Pública de l'Albagés per compartir la història d'aquest llibre, Higinio l'Andante, amb Higinio Triquell i Vincent Henry, que són el protagonista i l'escriptor de l'obra respectivament. I després del Consell Setmanal d'una entitat col·laboradora, des de l'Arxiu Fotogràfic Espai Porta de l'IAI, dediquem la tertúlia a l'ensenyament a l'àmbit rural i els seus avantatges. Som-hi? ¿Por qué los tiburones no pueden dormir? Pueden descansar, reposar, pero no pueden dormir, porque su sistema fisiológico no se lo permite. Además, tienen que estar constantemente nadando para mantenerse vivos, si no se mueren. Higinio, desafiando los límites humanos para no pasar hambre y para no perder las oportunidades, se espabiló constantemente para resolver sus necesidades y las de su familia. Ens trobem a la Biblioteca Pública de l'Albagés, un lloc que simbolitza el coneixement i la història i connecta precisament amb la història que avui ens porten l'Higinio Triquell i el Vincent Henry, protagonista i autor d'aquest llibre, Higinio el Andante, superando los desafíos de la vida. Avui és un plaer tenir-vos amb Mucho gusto estar aquí. El símil que, Vincent, utilitzes al llibre sobre l'Higinio, comparant-lo amb un tauró, és fascinant. Gràcies. És fascinant. He volgut llegir aquest fragment del llibre perquè crec que és l'essència de la vida de l'Higinio, ¿no? Ya. Sí. Porque cuando conocí a un niño muchos años atrás, lo veía caminando y yo pensé, este señor debía ser policía o era deportista o algo, porque la forma como se movía, tiene una forma como si fuera un boxeador y sin cansancio, ¿no? Y digo, este señor es curioso, me gusta conocerlo. Y con el tiempo, cada año que venía por aquí al Vallés, decidí una vez hablar con él, ¿no? Porque Vincent, ¿tú de dónde vienes? Yo soy panameño americano. Nací en Panamá, però passé tota mi vida en Estats Units. Com s'ha de sentir vostè quan el comparen o li fan aquest símil amb un tauró? Jo tinc un sistema de vida que tot bé. No m'he enfadat mai amb ningú. Mai. Mira que tinc molts anys a barallar amb una persona, he marxat o he deixat córrer per no barallar. Però comparar-la amb un tauró és aquest esperit de superació, no? És aquest esperit de sempre estar en moviment. Una persona forta, diguéssim, en el moviment, li era igual córrer com caminar, com botar, com saltar, escalar sense clavos. Cuando fuimos, fui con él al Montsant. Sí. Y fuimos caminando y hay una lomita que subía y él caminaba. Yo pensé que iba, pero tiene una resistencia enorme para la edad que tiene, travía muy rápido. ¿Tú enseguida ya focalizaste? Sí, porque quería conocer los sitios donde vivía, donde hacía las cosas, ¿no? Y cuando fuimos caminando en Señor, fuimos arriba, y al ver la montaña parecía una persona acostada, ¿no? Y muy interesante la montaña de Montsant. He fet unes de molt llargues de caminades, en un dia, no allò de dir avui i demà. En un dia he marxat de Bellaguarda cap al Montsant, bueno, això no ho coneixen vostès, vaig al riu de Margalep. Sí, sí, que ho conec, sí. Ho coneixes, allò? Sí que ho conec, sí. Jo també. Doncs, i ara, estem parlant amb 95 anys que té vostè. Jo, doncs mira, fins ara, fins aquest any, he anat a buscar bolets, a buscar caragols, que aquí se'n feia molts, i a caçar, caçar va ser la primera cosa, vaig ser molt caçador, però va ser la primera cosa que el temps, vaig dir prou, perquè he mort jabalins, he mort perdius, he mort de tot. De tot, de tot. Dels primers jabalins que vam menjar al poble, perquè llavors, quan matàvem un jabalí, com ara el llanç, l'espatllàvem, lo coèiem i a sopat a lo poble. I allò s'aprofitava tot? Tot. Tot s'aprofitava. A sopat a lo poble, la cooperativa, hi havia una sala gran. Higinio, vostè neix a Juncosa, però vostè passa per Bellaguarda. Ui, a Barcelona. Passa per... Bueno, la infància la passa a Bellaguarda, no? La infància a Bellaguarda.
Després també marxa a A l'infància Barcelona. Juncosa. De Juncosa vam anar cap a Bellaguarda. I a Bellaguarda hi vaig ser fins ara. Però vam ser 10 anys a Barcelona. I a Calafell també hi va viure, no? A Calafell teníem una tenda a Calafell i vam viure, però I jo després torna cap a anar i Bellaguarda. tornar. I ara a l'Albagés, I ara a l'Albagés. que ja en parlarem de l'Albagés, però moltes experiències, Higinio, he vist amb aquest llibre, moltes experiències dures, Dures... No me- abans, durant i després també de la Guerra Civil, no? Sí, allò va ser... Jo vaig tindre 2 vegades la mort a la gola. Una vegada per l'intoxicació, que potser em posa aquí el llibre, Sí, sí que i ho una vegada expliqué. en bales per la guerra. Quan érem en una cabana, saps què és una cabana de volta? Sí, Aquestes pedres d'allò. Sí. Estàvem refugiats en una cabana així. I un dia ens presenta un tinent del Rojos, diguéssim. Sí. Era del Rojos. I el pare li va dir, demà això s'encendrà, perquè diu, els de Franco són aquí al damunt, i nosaltres serem aquí. Això diu, serà una pluja de bombes i bales i allò. Si voleu anar cap a França, voleu guardar des del Rojos, digués, del Franco, i si voleu anar cap a casa, aneu cap a casa, és del Franco. I vam arrear cap a casa, l'endemà, aquell dia, cap a casa. Doncs ens van colgar amb una esponeta que era així, saps què és? Una espona, sí, sí, marge, una espona, sí. No érem més que així. I les metralladores ens tiraven la terra al damunt i nosaltres plans de terra, un amic meu i jo. I anàvem marxant així, pam, pam, i era fer una mica de tom. Quants anys tenia llavors? Doncs jo vaig néixer el 28 i en tenia 8, 9. 9 anys. 9 anys. Déu-n'hi-do. Bueno, entre 8 i 9 Déu-n'hi-do. I l'altre moment que també va salvar la vida, que vostè diu que ho posa aquí al llibre, va ser perquè ens vam intoxicar, amb el seu germà Isidre. un germà meu i jo, menjant passes, anàvem a replegar xatarra de la guerra, bales, avui així mos ho venèiem, i vam comprar una capsa de, ja poso aquí, una capsa de passes de vainilla. Hi havia Que llavors, Higini, la distribució del menjar era molt complicada. Ui, Primer perquè era una mica desproporcionada, no? I després que hi havia molt menjar tòxic, també. I molta gana i poca teca. Gent que es moria de gana, no? No sé, no vaig sentir dir ningú es morir de gana al poble, no vaig sentir dir ningú, però passar-les una mica d'allò és molta gent. Doncs tornant amb allò... I vostès van menjar aquestes galetes, vostè i el seu germà? I estaven intoxicades, estaven fetes molt bé i ens vam intoxicar els dos. I mon germà va morir. Bueno, han d'explicar que aquí queda ben explicat aquest llibre, perquè val a dir que el metge, en aquells moments, li va dir que no bevessin aigua, sobretot que no bevessin aigua. I el seu germà ho passava tan malament i tenia molta set i d'amagat veia algun glopet, però no bevia aigua. No, perquè el metge deia allò... Però finalment el seu germà es va morir. Va morir. I a vostè el metge li diu que se'n va a dinar? Sí, puja i t'arregla els papers. Que se'n va a dinar, que quan torni de dinar vostè ja estarà mort i ja farà els papers. Sentia que ho deia la mare, vaig a la porta. I al tom de l'escala, a totes les cases antigues aquelles, hi havia una pedra de mitja lluna que deixàvem l'aigua perquè no hi havia neveres en aquell temps. Tenies mantenir fresca. I quan això li deia la mare, baix, m'aixeco del llit en mitja de segons i no vaig poder aixecar-la, el cant en l'aire, i el vaig tombar i em van batir. Tanta aigua com vaig poder. Igual que quan un arbre és mort i li reguen i bom, igual vaig fer jo. Clar, i el bo és que vostè va sobreviure i quan el metge li pregunta i què has fet, i vostè li va dir beure aigua, no? No, jo li vaig dir el que no em deixava fer vostè. I què és això? Dic, tenia molta set i no mos deixava beure aigua, dic, jo me n'he fet un tip. I es va quedar com un bastó, va quedar mort aquell home. No el vaig poder veure mai més. I era un metge del poble, no? Com ara que ven, llavors havia... Aleshores el seu germà Isidre tenia 13 anys quan es va morir. Sí, tenia 13 anys més que jo. Hi ha dos morts també molt importants a la seva vida, que és el seu germà, el Miquel, que va morir fusellat als 19 anys. Sí. Mon germà... Per estar als moviments antifranquistes, no? Van formar un centre. A Juncosa van fer un centre, un cafè, un bar, una sala de ball, i hi havia tot. I van anar a una reunió, 9 homes, i ell era el més jove.
El meu pare era el més jove i els altres eren casats, gent. I els agafen tots a Lleida, cap al cimentí els van a fugir a tots. I, bueno, el van posar en una fossa comuna al Valle de los Caídos, no? Bueno, primer els van enterrar tots en una fossa i un clot al cimentiri. I llavors els van traslladar a Cabat de Franco, els van traslladar tots al Valle de los Caídos. Jo he estat allà. I molt important també la mort de la seva mare. Sí, la meva mare també la va matar un rai, un llamp. Jo aquí al llibre el que sí que he vist és que era jovenet quan es va morir la seva mare, que malauradament la va atrapar va quedar enganxada en un llamp. Se va formar una bromada, una tormenta, i llamps i trons, i llamps i trons, i hi havia 5 homes, que és una torre, que hi havia uns treballadors, i ell es va amagar, que li feien molta por, es va amagar amb un quartet que dins amagat, i a dins la van atrapar al llamp i els d'allà no va fer res més. La va matar, va morir aquí. Bé, després també t'arriba la llum de les vostres vides, de tu i la teva dona, la Concepció, la Conxa, Concepció, sí. que és la teva filla Anna, Sí. que aquí la marqueu com la llum, el Vincent, la marca com la llum de les vostres vides, no? L'Anna, la teva filla. Sí, sí. Amb aquells moments neix sense llevadora, perquè llavors no hi havia... Es tenien a casa sense metges i sense res, no? T'explicaré quan va néixer l'Anna Mall. A veure, Teníem una llevadora, una dona que es dedicava a això, que no servia per a res, i sa mare, el que passa, un part. No pateixis, ja vindrà, no pateixis, ja vindrà, no pateixis, ja vindrà, i no l'esperava fins que va arribar. i quan va arribar, benvinguda. Benvinguda. Després, vostès estan a Bellaguarda i marxen a Barcelona. Clar, vostè, Higini, ha tingut moltíssimes feines. Jo no me les he apuntat totes, però des de, pastor, paleta, empaquetador, cobrador de deutes, a Barcelona estava de cobrador de deutes i després de fanfarró, no?, de búncer, no? També va estar. A Barcelona vaig començar fent escales a Montjuïc, al Tibidabo, al Tibidabo. Vaig arribar a Barcelona i vaig anar amb un prestamista que deien, que era baix davant de l'estació, al passeig de Colón, el dissabte a la tarda, que llavors no tancaven els dissabtes a la tarda com ara. Sí. I vaig anar allà amb una germana meva que vivia a Barcelona, diu, demà, a tal hora fes cap a dalt al Tibidabo. Llavors en una sala que el diu, cap allà. Arribo allà i trobo un xicot que era aragonès i diu que hem de fer aquesta feina, fem una espona, unes escales de pedra seca. Sí. Amb les pedres, unes escales amples com d'aquí a la paret, 3 o 4 metres, i em dona un martell, i vinga, jo arreglar jo, la pedra és el meu, em havia arreglat molta de pedra, fent espones i fent... I com va anar a parar de cobrador de deutes? Llavors ja t'ho aniré explicant. Allí vaig treballar una setmana. Sí. Vaig treballar una setmana i vaig anar amb aquesta casa, que em deien Isolectra, que teníem una fàbrica que fèiem micanita, bacalita, amianto, tot vigilants elèctrics. I vaig treballar un mes, encara no, al magatzem, fent paquets per enviar cap a tota Espanya. I el cobrador que teníem en aquella casa era un home molt gran i no podia, se va jubilar. I em diu, vols fer tu? I jo dic, prou. I doncs mira, llavors em vaig posar jo de cobrador fins que vaig plegar. Però molts anys va estar de cobrador, 8 anys quasi. I agafava els rebuts, quan me'ls donaven a la caixa, i me'ls posava per carrers. Tal carrer, tal número, tal altre, un altre carrer, tal número, però tot correlatiu. Marxava de casa, en vez d'agafar el tramvia, l'autobús, començava el primer carrer, pam, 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 pam. Si ho posava els quilòmetres que vaig fer a Barcelona caminant. Escolti'm, i vostè, que durant tot el llibre estic veient que és una persona molt consensuadora, molt pacient, molt optimista, que no li agraden els conflictes, clar, sent cobrador, algun conflicte devia tindre, no? No, jo no m'ho enfadava amb ningú, però saps el que feia? Què feia? Perquè sempre eren les mateixes cases. Sí. Passava el divendres, per exemple, el dia 22 havia de pagar. Sí. I anava, no pagava. Tornava a passar per allí, vinga. Tornava a passar i vinga.
i fins que pagava el marejar. Clar, al final ja per insistència, però mai hi van haver males paraules amb vostè. A l'hora de fer de cobrador, dic que vostè mai va utilitzar males paraules. No, jo... Sempre molt respectuós. El que no volia pagar, doncs no podia, que ja ho veia molts. N'hi havia algun que se ho feia passar així una mica pel damunt, però n'hi havia un que no podia i jo ho arribava a comprendre també. I me'l deixava passar algun dia, però el que veia que tenia, llavors aquell cada dia que passava pel davant, vinga. Doncs allà a Barcelona hi havia dies que no sé els quilòmetres que feia. La coneix Barcelona, vostè? Sí. Jo vivia al Turó de la Pella, és unes barriades que van fer noves al damunt d'Horta. Sí. Vivíem allí. Doncs allí agafava i per anar a cobrar a Montjuïc, a l'altre cantó de Barcelona, a peu, tot Barcelona, tot el barri xino, que deien el barri xino, no em va dir mai res ningú. Com va anar a parar vostè a fer de bònser? Això era a l'Iris, hi havia una sala de festes, feien ball, feien botzeu, feien lucha libre, i un bar i tot. I allí, doncs, hi havia pelees, el dia de ball, cada dia hi havia pelees. I aquí hi havia, nosaltres ho vigilàvem. I quan vam maror, un tio es deia Ranxal. Ranxal, mira aquell, un paio així, n'agafava un per cada cantó per aquí i es portava així encara que fessin 50 quilos. Vostès controlaven una mica l'ordre i quan veien que hi havia mala maror, llavors ja cridàvem a... Cridàvem al Ranxal i aquell s'hi cuidava. Aquell és més o menys que si convenia fotia una garrotada, aquell no, perquè allò és un... Un moment dur i tràgic també va ser la mort de la seva esposa, la Conxa, que amb tot el seu camí, des que va anar a la mili i encara no estaven casats, ella al seu costat i... I una dona que ho sabia fer tot. Ella feia vestits, feia pantalons, feia camises, mentre vam a Barcelona treballava en un taller, era la mateixa casa que vivíem nosaltres, que feien sabates, eren remendos de sabates. Però en aquell temps hi havia una moda que posaven quan se casava una nòvia i posaven la roba del vestit a les sabates. Ah, vaja. El vestit de sabates, i això se'n cuidava i ho feia tot. Tot ella. Els tallava i ja pegava tot ella. N'ha tingut que superar moltíssimes de coses, vostè, moltíssimes, molts disgustos, però vostè no se'l veu amb rancúnia, és una persona molt optimista, és una persona molt... Això és el que, Vincent, vostè ha reflexat amb aquest llibre. Aquest caràcter, ¿no?, que té... Sí, porque al verlo, solamente verlo puedo pensar en su forma de ser, muy humilde y muy positivo en todo lo que hace, y lo haces como todo va a ser cierto, ¿no? Que lo vas a lograr, y no se quejaba mucho, siempre jugando para adelante, ¿no? Y eso es lo más importante. Els dos heu vingut a parar i viviu aquí a l'Albagés. Sí, va comprar una caseta. Aviam, vostè vivia a Bellaguarda, perquè de Calafell llavors va tornar a Bellaguarda. Bueno, a Calafell teníem la botiga, vivíem a l'estiu. Una botiga de platja. I llavors de Calafell vau vindre cap a Bellaguarda. A Bellaguarda, bueno, sempre vam fer Bellaguarda. I com veniu a parar aquí a l'Albagés? A l'Albagés vaig vindre a parar quan me vaig quedar viudo. Quan es va morir la Conxa. Quan es va morir la Conxa, llavors vau vindre cap aquí. Perquè la seva filla l'Anna viu aquí, no? Sí. I quants nets té? Nets? No gaires, però tinc bisnets jo, no? Grans, ja. Bisnets grans, ja, de 12 o 13 anys. Déu-n'hi-do! Higinio, quan veu amb aquesta gent jove i com vostè va passar la seva joventut, a partir dels 8-9 anys, vostè treballant, vostè amb una postguerra, i quan veu ara amb aquesta gent jove utilitzant noves tecnologies... Mira, gasten més aquesta canalla amb regalets que el fan que no gastàvem nosaltres en menjar. Clar, són temps diferents. Però estaven més espavilats a vostè, a la seva època, que ara la gent jove amb les noves tecnologies?
Home, això és una cosa que no li puc respondre. És que jo ja he estat parlant amb gent Exacte. gran y me lo explican, Vincent, Dime. que antiguamente la gente joven estaba como mucho más espabilada, mucho más abierta. Claro, tenía que arriesgarse más en trabajos, buscarse más la vida. Bueno, yo creo que para mi opinión era necesidad, extremada necesidad, no es como ahora que hay muchos jóvenes tan agresivos a la vez. Pero la necesidad lleva al ingenio. Sí, Exacte. jo la vaig tindre Ja. moltes vegades treballant dos puestos alhora, moltes temporades. El de dia en un lloc i el nit en un altre. Jo us conec gràcies a l'alcalde de l'Albagés, al Víctor Massip, que li agraeixo i li agrairé eternament perquè és un plaer conèixer-vos i parlar amb vosaltres. Però, quan us vau conèixer vosaltres? Perquè vostè aquí també ja es va començar a implicar a la llar de jubilats quan va vindre, perquè vostè sempre està implicat a tot arreu. A Bellaguarda va ser un cofundador de la llar de jubilats. Sí, Aquí també està de membre. Bueno, Ho soc, ja. encara. I llavors, Ho soc. encara. I com us vau conèixer vosaltres dos? Anant a Bueno. passeig, caminant. Bueno, yo estoy aquí por proxy, porque mi esposa es de aquí y Sí. ella nació aquí y yo venía todos los años de Estados Unidos a visitar a vacaciones y cada vez que venía una vez le veía este señor pasaba y así y caminaba como un boxeador de peso ligero, Sí. andaba así y este señor que es curioso y camina tan rápido y entonces le pregunté a mi esposa, me dice, el señor yo creo que en aquel tiempo tenía como 80 y pico, ¿no? Cuando lo veía. Sí. Y hace un año, cuando lo vi la última vez, y dice, mira, encontré con el paseo en el parque, y entonces decidí hablar con él, averiguar su vida y cómo fue la vida de él, y me interesó, empezó a escribir. ¿Y qué fue lo que le inspiró a escribir este libro, Vincent? Lo que más me inspiró fue su actitud, su forma de ser, y constantemente moviéndose, no se queda quieto. Y yo soy así también. Hay una cosa que refleja mi personalidad. Sí. Y decir, mira, voy a averiguar qué tiene este señor, ¿no? Y, Que me cuente su vida, ¿no? Porque ¿cómo fue todo el proceso de recopilación de datos? bueno, el proceso pues hablando con él todos los días y hablando en el paseo y decidí, mira, voy a apuntarlo porque recordar las cosas bonitas es mejor que pensar en la realidad, ¿no? Y decidí, mira, hay que dejar un alegato, porque es un señor que ha pasado, bueno, como muchas personas, no solamente hay muchos en España, en toda parte del mundo, Sí. que han pasado por momentos difíciles. Sí. Y decidí, bueno, voy a dejar una cosita para él, mi idea era para él, no para publicación, ¿no? Para que lo tendría la familia y todo, ¿no? Y él se encantó. Vamos. Y fuimos caminando a una masía y Sí. hablamos por ahí. Y lo que me emocionó mucho cuando habló de su esposa, no vi la cara, vi el reflejo, la memoria y todo, es que se iluminó la cara de él. Claro. Y eso es muy importante en una vida de cualquier persona. Los recuerdos son lo que nos vuelve a vivir. Claro. ¿Y qué lecciones personales ha extraído de la experiencia de conocerlo y de saber sobre su vida? Bueno, lecciones ¿Personales? es que, como dice en inglés, es a given. Tenemos a llegar a esa edad todos, ¿no? Y para saber el que estaba allá primero que nosotros, averiguar cómo se fue, ¿no? Sí, Son sí, cosas sí. así que uno se intriga para hacer. Y usted, al ser americano, pues, ¿cómo ha experimentado esta conexión cultural entre allí y aquí, al Albagés? Bueno, como acaba de decir, ¿Muchas diferencias? no mucha diferencia porque uno está en el pueblo, ¿no? Y la vida del pueblo es diferente. Pero como yo he ido a vivir en muchos estados en Estados Unidos y me he encontrado con gente de toda parte del mundo, ¿no? Y me he quedado más abierto, más flexible para aceptar todas las cosas, ¿no? Y la diferencia aquí es que es un pueblo que es de aceitunas y uno ve las cosas y ve la actitud de las personas y cada nosotros vivimos en una institución.
Sí. ¿no? Luego que es un pueblo que acoge mucho. Sí. Porque en el libro, al menos, Higinio pone que nunca se ha sentido ni como un extranjero, eh? Com s'ha sentit que l'ha acollit la gent de l'Albagés a vostè? Molt bé, molt bé. Que mai s'ha sentit com un estrany. No, jo no m'he sentit en cap lloc d'allà on he anat. Al cap de 8 dies que he sigut, l'he apreciat molt a la gent i la gent m'ha apreciat. I aquí no m'he discutit mai amb ningú, som amics amb tothom, fem la botifarra cada dia que vaig al bar. Sí, sí. Y dices, ven 4 o 5, un día en uno, otro día en otro. ¿Y cuándo le planteas que quieres escribir el libro o no se lo planteas? No, fue una cosa Un poco espontánea. Sí, Sí, com se n'entera el Higinio que volen escriure un llibre? Una vez estaba caminando por el paseo por ahí y mira, me gustaría apuntar cosas que tú hablas y me gustaría cómo tu vida. Y, sí, yo de acuerdo, está bien, y siempre está así, positivo. Sí. Y cada día que encontramos apuntaba una cosa y mi idea era más objetivos, porque reflejaba la vida de él, como lo percibe, como Sí. me cuentas, ¿no? Sí. Según como me cuentas. Y cuando recordaba una cosa, me decía, Vicente, recuerda una cosa aquí, ven, vamos a sentar, ¿no? Porque la memoria a veces te hace juego. Sí, sí, sí. ¿Y cómo ha impactado en la gente del pueblo o el libro? Bueno, De momento sabemos que ha habido una segunda edición, ¿no? Sí. ¿Eh? Sí, Y bueno, va a haber una segunda tirada. edición libre. Bueno, y mi idea es, la sorpresa es lo mejor que uno tiene que esperar. Sorpresas buenas. Yo generalmente no pensé en nada, solamente pensé en un recuerdo para él. Y se voy a escribir un libro para que tú lo tienes en tu ¿Y archivo. la gente del pueblo les ha dicho reacciones que han tenido? Yo cuando creo han que visto? fue una buena acogida a la gente del pueblo, todo el mundo estaban felicitándome, bueno, no todos, algunos, muchas personas, y muchas personas cultas, educadas, que me han dicho que les gusta el libro. Y a partir de este libro, ¿esto se queda ya en este libro y ya está? ¿O vais a seguir más proyectos juntos? Desde luego la amistad, no, qué duda cabe. Bueno, tengo proyectos de libro, tengo proyectos de ciencia, porque mi carrera es de ciencia y todo, ¿no? Y me gustaría mezclar todas las cosas, porque la edad de él y la forma como anda, en Estados Unidos no se ve mucha, bueno, de 95, según los lugares donde vas, no se ve mucha gente caminando tanto como él. Y la forma como lo hace, él como así, moviéndose rápido. Sí, sí, sí. No, allá hay mucha gente... Perquè cada dia l'Higinio va a caminar. Jo? Cada dia. Cada dia. Ara encara, com a mínim 2-3 quilòmetres cada dia. I aquesta actitud que vostè sempre ha tingut tan positiva, tot i les adversitats que li han anat passant, d'on es treu aquesta força, Higinio? Surt de dins, això. És una cosa que tenim cadascú dins, i l'una desenrotlla d'una manera, l'altra desenrotlla d'una altra. Perquè amb una persona que pot estar passant una adversitat, que li pot estar succeint a qualsevol cosa, sigui per malaltia, sigui pel que sigui, que ho estigui passant malament i estigui decaigut, vostè quin consell li donaria a aquesta persona? Pues que deixes córrer moltes inquietuds que té les persones i no es pensen més que en lo dolent, i per anar bé sempre hem de pensar a superviure. Això és molt important, sembla una tonteria i és molt important el que acaba de dir, perquè és veritat que sempre li donem el tarro, i diu, deixa estar I tira amunt. i tira endavant, no? Tira endavant. Sí, perquè una cosa quan la tens has de veure... Una cosa dolenta has de veure, de treure-te-la del damunt de la manera que sigui. Hay estudios que han hecho que el sucio y la comunidad es parte de la juventud, que uno desarrolla esta forma de tener una comunidad que te apoya. Yo donde vivo, en Pennsylvania, hay un pueblo, muchos descendientes son italianos, y la gente ha hecho estudio porque la gente vive tantos años y se ven tan activos, Sí. porque hay una comunidad y caminan siempre en el grupo, en la comunidad, y muchos 60, 90 años, 80, 99, Sí. y siempre andan caminándolos.
Y yo creo que a veces el ejercicio es la fuente de la juventud. Aunque sí. hay genética también que influye esto, ¿no? ¿Hay algún aspecto de la vida de Higinio que encuentre particularmente fascinante y quisiera resaltar para acabar? Bueno, tiene un carácter muy pasivo. Y ahora no significa que así uno puede vivir pasivamente, especialmente viviendo en Estados Unidos, en otros sitios. Pero siempre está dispuesto a escucharte, ¿no? Que es muy importante, Vincent, que ahora todos hablamos mucho y escuchamos poco. Exactamente. Eso es lo más importante. Moltíssimes gràcies als dos. De veritat, vull estar contínuament en contacte amb els dos, perquè anem explicant i que tothom vegi una miqueta el que ve abans, com us teníeu que espavilar abans, que sempre se'n poden treure lliçons. Moltes gràcies a vostès de que hagin tingut l'honor de vindre a fer-nos això. Gracias por el interés extendido y el reconocimiento y la consideración. Des de Fibrolleida, l'Associació de les Síndromes de Sensibilització Central, us volem dir que la fibromiàlgia és una malaltia que provoca dolor, rigidesa i contractures musculars, que s'acompanyen de fatiga, alteracions de memòria i de la son, entre molts altres símptomes. I us aconsellem que us estimeu, us respecteu i us cuideu molt. Dediquem aquesta tertúlia a l'ensenyament a l'àmbit rural perquè volem explorar les experiències i perspectives que defineixen l'educació en els pobles petits i grans. Aprofundirem en les sensacions i avantatges de l'ensenyament més proper i personal a la zona rural, evitant temes polítics i fent èmfasi en les històries enriquidores de la comunitat educativa, tant en pobles petits com en capitals de comarca. I per parlar de tot plegat ens acompanya el Cisco Jové, regidor de Cultura, Educació i Sanitat a Massalcoreig. Encantat. Ja tenim present el Consell Comarcal del Segrià, no? La comarca del Segrià. Molt bé. Xavier Castellana, alcalde de Vallfogona de Balaguer, i aquí ja tenim present la comarca de la Noguera. Molt bones. I Raül Aguilar, regidor d'Educació de Mollerussa, i aquí ja tenim el Pla d'Urgell. Molt bé. Tres comarques prou bones i prou potents, amb tres poblacions molt diferenciades, pot ser gran, petit, micropoble, vull dir, però quins avantatges vosaltres creieu que té l'ensenyament en un poble petit en comparació a les zones urbanes? M'ho preguntes a mi, per exemple, si jo t'ho hagués de dir, per no fer una llista molt exhaustiva, jo em centraria sobretot en tres elements molt importants. Un seria la singularitat de l'alumne, l'altre la proximitat que aconsegueixes entre l'escola, la pròpia vila, les associacions de pares i mares, i sens dubte, i molt important, i espero que tinguem un momentet per poder-nos-hi després entretindre, amb el tema de la inclusió de determinada canalla. Jo crec que aquests són els tres elements que el farien més diferenciadors, perquè al final el que és el contingut educatiu és molt troncal. Massalcoreig, quants habitants té? Som un micropoble, tot justet ratllem els 600 habitants, això fluctua sempre una mica, però som un poble petit. Arriba als 500 o com va? No, fins al micropoble avui està al voltant dels 1.000 habitants en l'última reforma, però bé, en qualsevol cas són pobles molt petits i per tant tenen unes necessitats educatives que quan parlem a vegades de l'àmbit rural no és el mateix de l'àmbit rural d'una localitat, per exemple, com Mollerussa o Balaguer, que una localitat com la nostra petita o com podria ser una localitat petiteta de les Garrigues o una petita localitat de muntanya. O pobles que, com vosaltres, no? Que teniu... Sí, nosaltres som tres nuclis, d'acord, i tenim el que és la Ràpid, tenim una escola rural, està dins de la SER, i són uns 27 alumnes, i després tenim una de l'escola de Vallfogona, que vam sortir de la SER, perquè ja som uns 122 alumnes, una cosa així. Clar, és molt diferent el que deia ell, la proximitat que tenen entre els alumnes amb el professorat, és la proximitat d'anar tranquil·lament a l'escola pel carrer, la relació que tenen és més familiar, diguéssim, més anant. Tot i que, potser em corregirà més ell, que ho sabrà més ell que jo,
el resultat acadèmic és molt més bo en una SER que no pas en una escola pública, una escola normal. S'ha demostrat que els resultats, no sé si pel fet que estàs en les mateixes aules i vas al darrere dels grans i el que sigui, no sé el que és, el sentit aquest, però bueno. Jo estic d'acord, bon dia a tots. Jo estic d'acord amb el que diu l'alcalde. Per què? Perquè una ciutat és més dispersa. Jo parlo ja de 15.000 llargs habitants i clar, allà el que és tema escola és totalment diferent, se'ns desmarca del que és Massalcoreig i del que és Vallfogona de Balaguer. Allà tenim no sé quantes escoles de primària, no sé quantes escoles de secundària. Jo mateix treballo en una escola i la meva escola té, a la tarda, a les tardes té 1.000 i pico habitants, 1.000 i pico alumnes. Clar, això estava donant uns números i a Massalcoreig jo pensava, això em queda una mica petit a mi, d'acord? Però està molt bé. I sí, és cert, per què? Perquè el tracte amb l'alumne és totalment diferent en un poble o en un micropoble que no pas. Jo, per exemple, a classe tinc 30 alumnes. Clar, no és el mateix tindre 10 o 12 alumnes. És el ràtio que tens aquest. Capital de comarques com, per exemple, com a Lleida? El què? La fluctuació? La comparació. Sí, és exactament el mateix. Si nosaltres entréssim en un institut aquí a Lleida és exactament el mateix que a Mollerussa. Tindríem 30 alumnes per aula, depèn de les línies que té. Clar, ells només deveu tenir una línia allà. Els ràtios que anem nosaltres es poden anar, és que agafes des d'una classe a una aula que hi poden haver 3 alumnes, a una altra aula que en poden ser 12 com a màxim, o una aula que n'hi hagi 5 i l'altra 4. I clar, jo quan es parlava de singularitat em referia a això, és a dir, si en una aula en què tens dos lleves, és a dir, els que estan fent, per exemple, quart i cinquè o cinquè i sisè en la mateixa aula i tenen 5-6 professors per 10-12 alumnes, això esdevé una tutoria constant, cada dia, que el nen té el professorat molt al damunt, veu exactament quina mancança té, quines potencialitats té, se'ls hi poden treballar curiosament. I després el que dèiem, nosaltres també som membres d'una SER i tant puc parlar per l'escola de Massalcoreig com per les altres escoles de la SER, en aquest sentit els resultats són molt bons. I no ho fa el tema de la matèria, no ho fa, òbviament, que la nostra canalla sigui més llesta que la d'un altre lloc, ho fa aquesta proximitat, ho fa el poder-te entretindre una mica més amb aquesta canalla. És molt important, això. Clar. Jo, com a profe, crec que l'ensenyament avui en dia té moltes mancances i que s'hi han de destinar moltíssims recursos, perquè si no estem perduts. Perquè estem formant la gent del nostre futur, O sigui, el futur alcalde de Vallfogona s'està formant allà, el futur alcalde de Massalcoreig s'està formant allà, el futur alcalde de Mollerussa el tenim allà. Però qui diu alcalde, perquè estem aquí gent, representants dels ajuntaments, diu el farmacèutic, diu el... No, qualsevol, el futur del poble, diguéssim, el futur del municipi. El que passa, Raül, que per una banda estem dient que els resultats de l'ensenyament dels alumnes és millor, però estem menys preu a les escoles rurals. Perquè jo crec que la imatge que té la gent de l'escola rural és com de dir, l'escola rural aquí el meu nen no acabarà de... I és el contrari, és el que diu ell, vull dir, és el constant tutoratge i el constant estar al damunt dels alumnats, d'aquesta propensa o aquesta... Aquí, on és el rendiment, i no se li dona prou valor, perquè molta gent es pensa que l'escola rural, doncs, es fa el que es pot i es va fent, i no, és tot el contrari, és molt millor. Jo la meva filla va anar a una escola rural i estic encantat de la vida, vull dir, encantadíssim, i ojalà poguéssim durar molts anys, vull dir, el tracte aquest que tens més familiar, més proper, més... Quin dubte tens, el solvent en el moment... Estar al damunt tot el rato de l'alumne és el que et fa... Això no vol dir que les escoles grans no fem el que haguem de fer, però sí que s'ha de posar en valor això. No, el que diem, no és el mateix una aula amb un ràtio de 30 alumnes amb una aula que tens un ràtio de 6 alumnes. La meva anècdota personal és que un dels meus fills, el meu fill gran, tinc 2, només té 9 anys, en l'època en què vivíem aquí a Lleida va anar a l'escola Bressol de Balàfia i va anar al Col·legi l'Estonac d'aquí de Lleida, dos molt bons centres de referència a la ciutat, molt bona educació, ni punt de comparació amb el de Massalcoreig.
No pel professorat, el seu nivell té que ser igual o millor Igual, que el de sí, Massacoreig, tant. no pels continguts educatius, els mateixos, és aquesta proximitat. El meu fill no és un mes d'una aula de 25, de 20, de 24, no és un mes, és el Jordi, té un nom, està allí. Igual la resta de canalla, no? A tot arreu el seu professor dirà que coneix els seus alumnes, però no li pot dedicar tant temps, no li pot dedicar tant temps, i aquest és el La relació problema. entre l'alumnat i el professorat potser és més Podria vindre propensa, també, això que a més- vegades ens diuen d'aquesta mica de menyspreu, podria vindre també per aquelles mancances evidents que sí que tenim, que és fora d'aquest àmbit escolar, que també és ensenyament, que és també tot allò complementari que afecta la canalla. Allí sí que anem una miqueteta més a remolc, allí sí que ens falta una mica més de catàleg de serveis, d'oferta, d'activitats extraescolars, educatives, complementaris, allí és on a vegades ens poden tindre això una mica menys tinguts, però la veritat és que no pas pels resultats escolars. I els hàndicaps? Què teniu? Aquests potser no. Bueno, el primer un és el despoblament. El primer hàndicap més gran és el despoblament, diguéssim. Els municipis petits, nosaltres a la Ràpida vam començar fa 3 anys, érem 40 alumnes i ara estem a 27. Sí que es van fer gran, l'índex no va creixent, s'estan fent coses per intentar-ho, però jo crec que una cosa molt important, perquè sí que ens hem trobat, nosaltres estem molt propers a una capital de comarca, com Balaguer, i ens estem trobant que moltes famílies estan interessades en l'escola rural i no poden venir. Doncs si ens haguessin aquesta mica de facilitat, de dir-vos, vinga, va, són 2 o 3 alumnes només, doncs bueno, va, ostres, mira, potser mantindríem l'escola amb més gent, fi al cap. Però no sé, està format així, el que marca és això, però bueno, ja t'ho dic, el primer hàndicap que ens trobem és el despoblament. Jo crec que la cosa s'ha fet així una mica també pel que apuntava ell al començament de la inclusió. Clar, abans què passava? Les escoles, tothom podíem anar allà on volíem, al meu temps, al teu temps, vull dir, clar, tu potser no t'ho vas plantejar perquè ets fill de Vallfogona i ja vas anar allà on havies d'anar. Bueno, és igual, no passa res, però vull dir, ja vas anar allà on havies d'anar. Sí, tots vam anar a Moscocai. Correcte, però jo, per exemple, en el meu cas, els meus pares van escollir la meva escola. Per tant, com que van escollir la meva escola, jo vaig anar allà on vaig voler. Ara això no pot ser. Per què? Perquè des d'educació mateix s'ha generat. Què ha passat això? Això ha anat amb benefici de les grans ciutats i amb detriment dels pobles. Perquè potser trobaries molta gent d'aquí Lleida que potser treballa a Massalcoreig i podria anar-hi a deixar el nen a l'escola, per dir alguna cosa. Sí. O al revés. Sí, al revés. I sí que ajudaríem a les escoles rurals. Jo penso que amb educació s'han de replantejar moltíssimes coses. Primer de tot les polítiques, malgrat ens hagis dit que no en parlem, però des de dalt, perquè no depenen de nosaltres. Nosaltres estem molt limitats. Vull dir, des d'educació rebem uns diners que els destinem a les escoles. L'escola ella mateixa es gestiona pels diners que rep d'educació. Vull dir, nosaltres ni els veiem, els ajuntaments. Aleshores, hi ha d'haver un canvi, però hi ha d'haver un canvi assentant-nos les persones implicades, no els no implicats. Perquè això és una mica el tema que tenim sempre. Clar, que aquest és el problema que sempre hi ha. Dels no implicats, no dels implicats. Aquí s'ha de seure professorat. Han de buscar solucions. I gent dels ajuntaments. Les persones que saben tots els paranys que hi ha. Jo ho entenc perfectament, que es queixin com a escoles que no tenen tot el que podrien tindre. Clar que sí. Vull dir, és normal i és lògic. I és el que apuntaven també, que el més clar és aquest despegament de la gent de marxar dels pobles, però jo penso que les escoles rurals són una garantia de continuïtat d'educació segura al nostre país, per tant ho hem de defensar. El bo és que si tens jovent, tens escola, el poble està viu. Doncs això. El poble està viu. Aquesta és la clau. Municipis, vull dir, el poble és viu. Ens estem trobant en municipis petits que el despoblament, què està fent? Que a les escoles no hi vagi tanta gent i es vagi... Al final arribarà un punt que potser es tanca en alguna escola, que fa molts anys que no se'n tanca cap, Vull dir, amb això estem bé, amb això, però bueno... Però la tendència que estem agafant ara... Però sí que se n'han tancat. Temps enrere s'havien tancat. A la nostra SER, per exemple, l'escola d'Almatret està tancada, la canalla d'Almatret té que anar a Maials, llavors fem una SER des de pobles tan allunyats com Llardecans i Maials, amb la gent de la Granja d'Escarp i de Massalcoreig. Si se'n tanca alguna,
és imprescindible tindre la gent jove perquè hi puguen estar. Sí, és un poble viu. I llavors les casuístiques de cada zona rural, perquè clar, parlem de zona rural també com si fos una cosa molt cèntrica i molt monolítica, i evidentment no ho és. Al Baix Segrià hi ha una tradició de l'agricultura, de la fruita d'os molt important. Cada vegada hi ha menys pagesos. Cada vegada hi ha menys pagesos joves. Però igual, no? igual. Però d'altra banda tenim molts nouvinguts que són mà d'obra per aquesta pagesia. Llavors el tema de la integració, el tema de la canalla, el que no podem fer és que l'escola sigui ja un filtre per això, sinó tot el contrari. Ha de treballar en aquest sentit i potser en aquest sentit sí que és on treballa millor l'escola rural, on garanteix més, però hem de ser realistes, sense canalla nouvinguda, per exemple, potser sí que tancaríem una escola, com la de Massalcoreig, o molt a prop de tancar-la. Llavors, tot plegat ens ha d'ajudar a treballar-ho bé. Clar, aquest repte al capital de comarca no hi són. Res. Nosaltres, no ho dic amb la veu grossa, tant de bo tanquéssim alguna escola, perquè voldria dir que l'Ajuntament no hauria d'invertir tant en infraestructura i això, però no, nosaltres estem ben vius, l'educació allà és ben viva, i estàvem en una escola i m'explicaven els problemes i les inquietuds que tenen, i clar, són primària i secundària i els instituts, i clar, aquestes coses és el que diuen ells, estic totalment d'acord, mentre hi ha jovent hi ha vida. Clar. No, i els entorns rurals que jo crec que també han d'influir, l'entorn que tens també influeix a l'educació. I encara que sigui capital de comarca, però aviam, saben quin entorn rural tenen. Pla d'Urgell depèn totalment de la comarca. Mollerussa depèn totalment de la comarca. Per què? Perquè no hi ha cap institut fora de Mollerussa. O sigui, tota la comarca ha de venir a Mollerussa. No sé si us hi trobeu vosaltres, també a Vallfogona. Nosaltres hem d'anar a Balaguer, sí, hem d'anar a Balaguer. Tots, Nosaltres hem d'anar, tots els que caben, hem d'anar a l'Institut de Balaguer. I vosaltres veniu cap aquí. Clar, n'hi ha que venen aquí a Lleida, i en el nostre cas, el que anem és a l'Institut de Serós, que és la canalla de la Granja d'Escart, de Torrent, però aquí... Llavors hi ha, crec, també d'Aitona, el que és ja Torres de Segre, Soses, Alcarràs, poden anar al d'Alcarràs, però Alcarràs, per exemple, que deixa de ser àmbit rural, tothom sap la problemàtica a l'institut i a l'escola que tenen, és que els falta espai, hi ha canalla per... Clar, uns pobles ens perdem, els altres creixen, i això provoca desequilibris importants. Bueno, és el que diem, no? Es pot solucionar? Sí, però no podem parlar avui en aquesta tertúlia de política, però això només té una solució que és la que esmentava ell, és inversió. No parlaré de política, però quan parles d'inversió ja estàs fent, o sigui, no parlarem de partidisme, però estem fent política. Parlem d'inversió, inversió. I compte, perquè una despesa està molt ben amortitzada a Mollerussa. Fas una despesa en una aula i tens 20-30 nens per aula tots els anys garantits. Ja t'entenc, però... Si a l'escola bressol integrada dins de la pròpia escola de Massalcoreig jo faig una despesa perquè l'any que ve no hi cabem, potser estem 10 anys que no l'obríem. I s'ha d'entendre que aquesta despesa és igualment necessària. No podem passar sense fer-la, per entendre'ns, no? Llavors és aquestes coses que a vegades és inversió, i quan parlem d'inversió ja parlem de política, no de partits, no parlem de cap, però sí de política. La inversió és imprescindible per solucionar això, no hi ha una altra. I crec que ho diem bé quan diem inversió. Sí. La canalla és un tresor, són els nostres futurs alcaldes, són els nostres futurs tot, són el nostre futur poble. Llavors és inversió, no estem gastant diners en un lloc que no recuperarem, és inversió. Jo veig, per exemple, no sé, perdona'm, però jo veig com una inversió que m'és igual si és negativa. Vull dir, vull dir que si l'Ajuntament ha de ficar diners per mantenir el que sigui, hòstia, doncs millor, perquè puguin tindre els que vinguin, els que ja hi són, unes instal·lacions adequades, perquè l'altre que passa és que després els edificis, diguéssim, pobles petits, el que sigui, els edificis són municipals, són els que fem. Però jo, la llar d'infants, si s'ha de fer una llar d'infants o arreglar-la, el que sigui, doncs, hòstia, jo encantat. Que és deficitària? M'és igual. Són serveis que l'Ajuntament crec que hem d'assumir com a deficitaris. Igual com benestars socials o altres coses, doncs, no podem anar a fer una part de... Clar que ens gastem diners, ens costa molts diners, entre calefaccions, llums, manteniments, vidres... Si s'ha fet una petita obra, s'ha fet qualsevol cosa, va molts diners, però jo crec que hem de ser diners... Són els més ben gastats del poble. Sí.
juntament amb el metge, amb els consultoris que tenim també, o d'altres coses, que són serveis que es donen a la ciutadania, amb el qual dius, bueno, no són beneficiaris, no passa res. Vull dir, per això hi som els ajuntaments també, per fer tots aquest tipus de serveis. Però bueno, ens dol, al final dius, hòstia, és que m'he de gastar, però bueno, mira, ho faig ho fem, crec que... Hi ha moltes poblacions petites que unes a les altres també s'ajuden. Jo tinc una anècdota, no d'aquí, és d'un poble estranger, però que eren poblacions molt petites i per poder distribuir que tots els nens llegissin llibres es veu que els parcs d'aquestes poblacions posaven com una espècie de llibreria, biblioteca, i cada crió que anava allà, si agafava un llibre en tenia que deixar un altre, saps? I llavors els llibres anaven rotant. Clar, això es pot fer quan són poblacions molt petites i molt... Però a les poblacions rurals hi ha molt ingeni. Sou molt resolutius en moltíssimes coses. Parlo en general, perquè també incloc com a àmbit rural Mollerussa. Estic d'acord. Vull dir, jo no tinc... No m'estripo el vestit per sentir això al contrari. Jo crec... Això és bàsic. I jo una de les intencions que tinc en aquests anys que estaré de servei, perquè ho tinc molt clar, que serà un temps de la meva vida, més no, tinc molt clar que hem de posar damunt de la taula al costat dels pobles, junt amb els pobles, els serveis que podem prestar uns i altres. Per què? Perquè tenim moltes vegades recursos que ens els guardem per nosaltres mateixos, que compartits serien molt millor. Jo penso gestar-ho una mica d'aquesta manera. Per què? Perquè és que si no comencem, o sigui, si deixem de mirar-nos nosaltres el nostre propi melic i no fem comunitats, ja sigui de qualsevol tema, malament. No en sortirem. I això jo crec que és una cosa bàsica. Això de l'ingeni que parlaves, no? I el que deien ells dos, de mancomunar el servei, l'ingeni no està només en el centre educatiu, no està només des de la direcció del centre, que en tenen tot i més. També estan els pares, en les AFES, en el que veus que si vols donar, per exemple, perquè també és ensenyament... No és com un poble... Clar, si veus que has de donar... No estan separats. La relació escola-AFE-ajuntament, diguéssim, és molt més propera. És molt més propera. I si vols donar un bon servei, per exemple, un extraescolar de qualitat, no que sigui només un espai on desar la nostra canalla mentre acabem de treballar, sinó un extraescolar que complementi el seu ensenyament, potser, és que t'hi trobes sovint, no tenim prou nens per fer l'activitat, no hi ha com pagar-la. I per què no la fem entre el poble del cantó i nosaltres? Per què no ens juntem 2 o 3 AFES i fem? I són 5 quilòmetres. I jo avui els puc portar, i l'altre. És a dir, aquí és on tots ens veiem molt obligats a aguditzar l'ingeni, si volem donar una bona extraescolar d'idiomes, d'activitats artístiques, quelcom que sigui important per l'ensenyament del nen, ens veiem molt obligats a fer això. I això ho trobem després molt fàcilment, almenys a la nostra zona. La ZER en si mateixa, una ZER en si mateixa, és això. És això. O sigui, l'autobús que recull a qualsevol canalla de la nostra ZER per portar-la a Lleida, 30 quilòmetres, 35 quilòmetres, mitja hora de transport, per portar-la a Lleida a veure un dia al teatre, un dia al cinema, només per la volta que ha de fer dels pobles, necessita una hora. Però és que no podem ficar un autocar a cada poble, no hi ha com pagar-ho, això val més diners al transport que l'activitat en si mateix. Per tant, hi ha la pròpia ZER, el que dia de la pròpia direcció del centre, ja en sap, ja de mancomunar, ja en té d'ingeni, però el reste de comunitats educatives, ajuntaments, les AFES, etc., ens veiem obligats. És que si no, perdrem moltes de les oportunitats que es poden generar, està clar. Ja anem fora de temps, però una reflexió final cadascú de vosaltres sobre el tema, un minutet. Jo molt ràpid ho faria amb el tema de la integració. La integració que tenim als pobles en la canalla, en l'àmbit escolar i a l'institut és molt alta. Fora d'aquest àmbit també. Quan s'acaba l'institut la cosa canvia. I aquí sí que és on hauríem d'intentar que aquest esforç gran que s'ha fet en ensenyament, en aquesta inclusió, no es perdi a posteriori. Jo faré una mica reivindicatiu, ja ho he dit abans, amb el tema del poder que vingui gent de fora a estudiar al municipi, que sigui una ZER.
tindre aquesta petita llibertat de dir que som 3 o 4 alumnes per no perdre l'escola. Per als pobles petits és molt important, sí que s'està fent unes xarxes de línies d'integració, que és la llar d'infants, a l'escola rural, tot això. Nosaltres ens hem acollit ara també, per a veure si podem fer una línia d'educació ja des del 0 fins als 12, i jo crec que la llibertat aquesta de poder que vingui algú més de fora, diguéssim, amb el tema d'inclusió de l'alumnat a les escoles rurals. Doncs aquesta crida queda feta, sí senyor. No, una mica. Jo res secundar el que diuen ells, perquè no és que jo no tingui problemes, sí que en tinc, perquè la ciutat mateixa, la dimensió és immensa, però secundar perquè sense els pobles no som res, jo no soc res, perquè a mi em ve tota la gent del poble, per tant, sobretot a fer estudis superiors, les primàries, generalment totes les escoles tenen escola de primària, però l'institut, o sigui, a partir de 12 anys que diu ell, venen tots a Mollerussa, per tant, penso que hem de mancomunar molt les activitats que fem i secundar una mica, totalment, des de les capitals de comarca hem de secundar els pobles que tenim a la vora i recolzar-los, només faltaria. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Als tres. Gràcies a tu. A Cisco, Javier i Raül. Moltíssimes gràcies. La proximitat i la connexió entre el professorat i els alumnes són un pilar essencial en l'ensenyament en l'àmbit rural. Ho hem de recordar. I recordar també el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.